Doncs sí, Toni, el Museu de Badalona ha digitalitzat 40 anys de la revista de Badalona. A partir d'ara ja es podrà veure directament a la web del museu i no farà falta venir fins aquí, fins a l'arxiu del Museu de Badalona. Aquesta tarda tenim amb nosaltres a la Montserrat Carreras. Ella és la responsable de l'arxiu. Bona tarda, Montserrat. Hola, bona tarda. Tenim aquí al davant tota sí. part de la revista de Badalona i volíem saber sí. per què va ser tan important. Bueno, la revista de Badalona és una publicació que comença a aparèixer, com explicaves, el 1941 per primera vegada, s'edita fins a l'any 2012 i nosaltres hem digitalitzat més de 40 anys perquè la revista reflecteix, doncs és una font primària d'informació molt bona per les persones que vulguin estudiar la història de Badalona o per consultar-la per qualsevol motiu, no? Tenim la història política, social, esportiva, cultural, tot tipus d'informació, anuncis d'empreses, de comerços... Vull dir, tens tota la història de més de 50 anys de la nostra ciutat. Heu digitalitzat més de 40 anys de la revista. Això, quants exemplars són? Són imatges més de 76.000 i número d'exemplars de revista de Badalona poc més de 3.000, però durant un període entre setembre del 76 i primers del 77, la revista es va passar a denominar Reforma de Badalona per una qüestió legal, val? I van sortir d'aquesta Reforma de Badalona, que també està penjada a la web, 54 números. O sigui que ja podeu imaginar la quantitat d'informació que hi ha. Vull dir, podem resseguir la història política i social, com us deia, de la ciutat en aquests més de 50 anys. Doncs Montserrat, sortim de l'arxiu sí. i anem cap a una taula que tenim preparada amb alguns dels exemplars, Toni. I abans et volia preguntar, per què és important digitalitzar la revista en comptes de que tothom qui vulgui hagi de venir fins aquí? Com dèiem, que al ser una font d'informació històrica important, llavors la gent ve, l'usuari ve i la consulta molt. El fet de consultar molt una publicació d'aquest tipus fa que es faci malbé. És conservar la publicació i, per altra banda, posar-la, que és molt important també, posar-la a l'abast de tothom, estigui on estigui, a qualsevol punt de Catalunya, d'Espanya, vaja, diem-ne del món, perquè es pot accedir des de qualsevol punt. I llavors es convertirà, vull dir, en una eina molt útil pels que vulguin estudiar la nostra ciutat. Aquesta revista també es va publicar durant la transició, va ser publicada durant un període molt llarg. Quins són alguns dels articles o curiositats que podríem trobar aquí dins? Com dèiem, doncs, ja tot el canvi polític es va veient reflectit des de la utilització en un primer moment del castellà exclusivament, després en els anys 50 tímidament comencen a sortir poesies en català, fins a que al final a l'època de la transició comença a implantar-se, sobretot ja un cop mort Franco, doncs comença a implantar-se el català com a idioma preferent de la revista. Hi ha un moment que és bilingüe, però després acaba sent totalment en català. Aquest període, com nosaltres amb la digitalització per qüestió pressupostària hem acabat el 89, doncs no el podrem del tot veure, però veure digital, que es pot venir a consultar aquí l'arxiu, els exemplars que no estan digitalitzats. Els que estan digitalitzats no és que no es puguin veure. Si algú el demana, se li deixarà veure, evidentment, estan a l'abast de... Però és molt més fàcil per qualsevol persona que busqui qualsevol dada, sigui del tipus que sigui, doncs tu mires des de casa. I tots aquells exemplars que en queden per digitalitzar, es preveu que es digitalitzin properament? Ho tenim al cap, és una idea que volem continuar, però ara de moment aquest any no està previst, aquest 2022. No obstant, recordem que al febrer de fa 2 anys vam penjar a l'Eco de Badalona, que també cobria des de 1868 un any i després del 78 ja ha continuat fins a 1936. I que això permet estudiar també i conèixer la història de Badalona de part del segle XIX i del segle XX. I quan acaba la guerra, doncs tenim revista fins a l'any 89. Bueno, la revista ja em dic que continua, però digitalitzada. Doncs moltes gràcies, Montserrat. A vosaltres. Doncs Toni, aquí ho tenim. Tenim la revista de Badalona, aquest
més de 40 anys que s'han digitalitzat i que formarà part a la web del museu, que es podrà consultar de la mà també de l'Eco de Badalona, com ens estava comentant la Montserrat.